els aspectes, sobre els aspectes més pràctics de l'execució hipotecària i dels desnonaments. Sí, un gran repte, sens dubte. Això és el que vaig pensar la primera vegada que m'ho va proposar el Centre d'Estudis Jurídics. Només hem de fer una ullada als mitjans de comunicació. Amb independència de l'opinió que puguem tenir cadascú de nosaltres sobre aquesta matèria, el que sí que està molt clar és que es tracten de procediments d'una gran transcendència social. Si em permeteu, m'agradaria començar amb una sèrie de dades oficials. Segons les dades oficials del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, de la memòria de l'any 2019, a Catalunya, d'execucions hipotecàries se'n van presentar a l'any 2015 12.165. A l'any 2019 n'hi eren 3.971. Pel que fa als llançaments, tots els llançaments en qualsevol tipus de procediment, a l'any 2015 se'n van practicar a Catalunya 15.606. A l'any 2019 en van ser 12.491. Ens semblen dades molt significatives. Després de moltes reflexions i d'una manera molt agosarada per part meva, vaig decidir fer conjuntament, analitzar conjuntament aquests dos tipus de procediments. Però sempre tinguem present que estem parlant d'execucions hipotecàries, per tant, són un projecte d'un procés executiu, i que els verbals de desnonament que jo he escollit per a aquesta anàlisi es tracten de processos declaratius. Em sembla bo que recordem que les execucions hipotecàries tenen com a objecte la reclamació d'un préstec que no s'ha pagat, que no s'ha pagat i que està garantit per un bé empenyorat o hipotecat. Recordar també que l'execució hipotecària pot anar dirigit contra els béns hipotecats o empenyorats directament i que existeixen execucions d'hipoteca naval i també de sobre béns empenyorats, sense desplaçament. Respecte dels verbals, he escollit els següents. Els més característics, els més significatius, els més transcendentals, potser, els de l'article 251.1 primer. Arrendataris, l'AU. Què tenen per objecte aquestes demandes? Aquestes demandes tenen per objecte la reclamació de rendes o de quantitats degudes. I aquelles que en fonament amb la reclamació d'aquest impagament d'aquestes rendes o per expiració del termini legal o contractual, tenen per objecte la recuperació d'una finca rústica urbana per a aquelles persones que en tenen dret. La llei permet, amb aquests verbals del 250.1 primer, l'acumulació objectiva de les dues accions, és a dir, reclamació de rendes per una banda i recuperació de la finca per l'altra. D'acord? És important, paraula clau, arrendataris, paraula clau, l'AU, la llei d'arrendaments urbans, perquè molts d'aquests articles s'aplicaran en aquests declaratius. Article 27, article 35, no anem més enllà. No en teníem prou i afegim un altre d'aquests procediments. 250.1 segon. Què pretenen aquestes demandes? Aquestes demandes pretenen la recuperació d'una finca rústica urbana cedida en precari. Cedida, cessió, és la paraula clau. No obstant, no és només una cessió consentida o tolerada, perquè la jurisprudència i la doctrina, d'una manera molt meticulosa, han anat ampliant el concepte de precari, de tal manera que també s'inclouen moltes vegades les possessions sense títol i legítimes. Continuem endavant, n'afegim. 250.1.4. Uns procediments que van néixer l'any 2018, per la llei 5 de 2018. Uns procediments que pretenen la tutela sumària de la tinença o de l'ús d'una cosa o d'un dret. Per aquelles persones que les han desposseït, que l'han desposseït o pertorben o pertorben en el seu exercici. Despossessió, paraula clau. En castellà, despojo. Despojo, si el busqueu al diccionari, té un contingut com un punt més violent entre cometes. D'acord? Qui pot intervenir? Qui pot interposar aquestes demandes? Les persones físiques, les entitats sense ànim de lucre i les entitats públiques posseïdores o propietàries d'habitatges socials. És interessant que sapiguem això. I no en teníem prou, n'afegim un altre. Objecte d'anàlisi. 250.17. Drets inscrits. Aquestes demandes són aquelles interposades per unes persones que tenen un dret inscrit al registre de la propietat i que volen fer efectiu aquest dret
en contra d'aquelles persones que obstaculitzen l'exercici d'aquest dret o el pertorben d'alguna manera, sense tenir títol legítim que els legitimi per fer-ho. Aquests són els procediments que analitzarem, els hipotecaris per una banda i els quatre verbals que he escollit jo. I ho intentarem, com us he dit abans, almenys ho intentarem, fer-ho d'una manera conjunta, buscant les diferències i les similituds. Us presento les figures geomètriques que ens acompanyaran per l'anàlisi d'aquesta matèria. De color verd, els hipotecaris, les execucions hipotecàries, regulades fonamentalment als articles 681 i 698. Però bé, vosaltres sabeu, segurament en tramiteu, que es regulen amb altres articles de la llei, de la llei d'enjudiciament civil, articles 643 i següents, 670, 671, i veurem algun article molt especial. De color rosa, els verbals, si em permeteu, 250.1 primer, manca de pagament i per expiració del termini legal contractual. Identificarem els precaris de color groc, 250.1 segon, amb les seves especialitats. Possessió immediata, el mal anomenat desnonament exprés des del meu punt de vista, 250.1 quart, de color blau. No menys importants, de color vermell, 250.1 setè, els drets reals inscrits. I comencem. Però abans de començar, us dic, els quatre verbals que hem escollit es regulen amb caràcter general els articles 437 i següents de la llei, amb particularitats per cadascun d'ells, sens dubte, perquè alguns són molt nous. Però a mi també em sembla molt especial un article 441.5è, regulat i aplicat no només als verbals del 250.1 primer, sinó també als hipotecaris. Curiosíssim, però és així. Ara sí, comencem. Procediments i tràmits principals. Veiem algunes coses de la demanda, si us sembla, i de la incoació d'aquestes demandes, que ens serveixin. Bé. Competència territorial. Amb caràcter general. Aquí tenim els hipotecaris i els verbals, amb la identificació oportuna. Amb caràcter general, quan es tracta d'un bé immoble, en l'execució hipotecària, la competència territorial serà del jutjat de primera instància del lloc on estigui situada la finca. Amb caràcter general, perquè també té competència territorial respecte dels altres béns que hem dit. 52.7è. Amb caràcter general, ens diu aquest article, en desnonaments i arrendaments, la competència serà del tribunal on estigui la finca, on estigui cita la finca. Us afegeixo el 52.1 primer perquè també a vegades a les demandes dels drets reals inscrits de color vermell ens l'hi posen. Però què ens diu aquest article? Ens diu que en qüestió de drets reals de béns immobles, la competència territorial serà del lloc on estigui la cosa litigiosa. Cosa litigiosa que serà la finca, el lloc on està la finca. Recordar dret hipotecari, execució hipotecària. També hi ha béns mobles, béns d'hipoteques navals, i hi ha altres tipus de béns empenyorats que poden tenir diferències en quant a la competència. Amb caràcter general, ja que parlem de béns immobles, fixeu-vos que hi ha una certa similitud. Postulació. Necessita advocat i procurador aquests procediments hipotecàries i els quatre verbals? Sí, obligatòriament. A l'hipotecari és lògic gairebé, perquè per les quanties han estat advocat i procurador. Però resulta que aquests quatre verbals que tenim es regulen i són definits per raó de la matèria i no entren dins de la regulació general del 23 i el 31. D'acord? Per tant, per raó de matèria, advocat i procurador. Però alerta, hi ha un 33.3 allà. Aquest article, aplicable als verbals del 250, que no primer els de color rosa, manca de pagament expiració, ens diu si la part demandada no té possibilitats pròpies i vol demanar justícia gratuïta, que poden demanar tots, alerta, immediatament el tribunal per interlocutòria ordenarà la designació provisional d'advocat i procurador. Lliurarem un ofici al Col·legi de Procuradors i un ofici al Col·legi d'Advocats a fi efecte que facin aquesta designa provisional. D'acord? És provisional. És interessantíssim aquest article. Manca de pagament i expiració.
Quantia. Molt divertida en els cas de 250 per obrir. Amb caràcter general, la quantia sempre és obligada a posar-la en la demanda. D'acord? 575 en remet o 253, no cal dir res més. A les hipotecàries, la part actora ens ha de demarcar la quantia que vindrà determinada pel principal i els interessos pactats o remuneratoris que degués la part demandada. Els pactats o els ordinaris o remuneratoris són aquells interessos pactats al contracte del préstec hipotecari, més els interessos de demora vençuts. Què hi afegirem al ser una execució? Els interessos i les costes provisionals. Manca de pagament i expiració. Si només es reclamen rendes, jo no n'he vist cap, però si només es reclamen rendes, el més lògic és que la quantia vingui determinada per la quantia que es deu. Si hem acumulat les dues accions principals, la quantia vindrà determinada per l'acció de més gran valor, la més elevada. D'acord? Si només demanem el desnonament, la recuperació de l'habitatge, la quantia, segons el 259.9, vindrà determinada per l'anualitat de renda. En caràcter general, amb els altres, el precari, la possessió, drets i els inscrits, perdó, vindrà determinada pel 251.2. En caràcter general, ens diu, quan l'objecte del litigi sigui el lliurament d'un bé moble o immoble, la quantia vindrà determinada pel valor d'aquest bé a efectes de mercat. I què ens presenten a efectes pràctics? El valor cadastral. D'acord? Aspectes generals. Bé. Demanda. Tornem a tenir els nostres protagonistes, d'acord? L'hipotecari, amb el color, i amb els quatre verbals que hem escollit. Demanda. Aspectes generals de la demanda i de la incoació de la demanda, que són interessants de saber, jo crec. Execució hipotecària. Bé, en principi, a l'execució hipotecària han de fer constar la part actora els requisits generals del 685.2. I que, on en remet aquest article? Aspectes generals del 550, de l'execució en general, postulació, poder de procurador, etc. Però el que sí que és important és que l'execució hipotecària ha de constar la liquidació del saldo del que deu la part demandada, d'acord? I ho fan normalment davant de notari. Transcendental, substancial, el que s'hi ha d'estar amb la demanda és el contracte de préstec hipotecari. I a més, en aquest contracte ha de constar necessàriament el valor de taxació pactat per les parts a efectes de tipus de subhasta. En cap cas aquest valor pot ser inferior al 75% del valor establert pels preus de mercat, per la llei de mercat que regula aquest mercat, el 2 del 81. I a més, constarà un domicili del deutor, un domicili del deutor que pot ser una direcció electrònica. Aspectes generals. Anem a veure els altres. Manca de pagament i expiració. Ves que s'ha mogut el color oportú. A la demanda ens diu la llei que la part actora pot donar la possibilitat a la part demandada de condonar el deute. Bueno, condonar. Amb quina condició? Que desallotgi l'habitatge. Amb un termini no inferior a 15 dies. A la demanda també podrà fer constar, i de fet ho fan la majoria de vegades, la part actora, que sol·liciten l'execució directa del llançament de conformitat amb el 549.3. A la demanda, a les de manca de pagament, fixeu-vos que us ho he posat en groc, només manca de pagament, necessàriament haurà de fer constar la part actora les circumstàncies de l'enervació. Cal l'enervació? No cal l'enervació? Ho ha de fer constar la demanda. I a la demanda, en manca de pagament i expiració, han de fer constar si cumulen les dues accions, reclamació de rendes i recuperació de la finca. Més coses. Possessió immediata, l'he reconegut. Ens diu la llei que la demanda haurà de fer constar, pot fer constar, que va dirigida contra els ignorats ocupants de l'habitatge, amb independència de la notificació que es faci. Ha de fer constar, ha de portar a la part actora un títol, el títol que li doni dret a posseir. Això és el que ens diu la llei. Bé. Quan nosaltres rebem una demanda, aquesta demanda està minutada pel LAC, per la LAC i pel tribunal. Nosaltres fem una diligència d'ordenació d'incoació, en argot, d'or d'incoació. És una carta de presentació. Una carta de presentació on es fan constar les parts, el número de demanda i on hi ha un desplegable on hi ha les possibilitats d'esmenes. Esmenes com apoderament, quantia, competència, jurisdicció, falta de documents específics,
mala presentació telemàtica, 273-275, recordeu que s'han de presentar d'una manera telemàtica. I un aspecte importantíssim, si en la manca de pagament i expiració han demanat, com diu la llei, volen demanar l'acumulació de l'acció contra el fiador o l'avalador del contracte, la part actora ens ha de portar el requeriment extrajudicial que hagi fet amb aquestes persones. D'acord? Molt bé, donem-ho a les hipotecàries, a més, no ho deixi, a les hipotecàries, com que es tracta d'anar en contra del patrimoni del deutor, han de fer constar, farem una ullada al registre públic concursal per veure si està en concurs. Si la part demandada de l'execució hipotecària està en concurs abans de la interposició de la demanda, s'inadmetrà la demanda. Si durant l'execució ens adonéssim que està en concurs, aleshores se suspendria, encara que s'hagués anunciat la subhasta. Us recordo que la llei concursal ha canviat i que per una llei, no, a veure si ho recordo bé, la llei 1 de 2020, de 5 de maig, un real decret legislatiu, i aquells articles que nosaltres teníem, els 50, els 70 alguna vegada, han canviat, d'acord? Ara són els 136, els 148, està per aquí la cosa. Hi ha un real decret legislatiu que l'ha canviada. Molt bé. Les demandes es poden inadmetre per interlocutòria apel·lable, d'acord? Amb caràcter general, les execucions s'inadmeten quan no concorren els requisits i els pressupòsits legalment establerts. Però, a més, l'execució hipotecària, que és una execució interessantíssima, si el tribunal d'ofici veu que el contracte hipotecari pot haver-hi clàusules abusives, que han canviat moltíssim tota la jurisprudència sobre les clàusules l'any passat, donarà trasllat a les parts per un termini de 15 dies. A totes les parts, part actora, part demandada, a les parts, diu. Jo diria que sí, però alerta, podeu trobar criteris diferents als jutjats. Alguna vegada algun jutge, alguna jutgessa, creu convenient esperar a l'oposició per clàusules abusives, és a dir, només dona trasllat a la part actora i és possible que no ho faci la part demandada a l'inici. Però pot ser inadmetre des de bon principi per clàusules abusives. Verbal. Ens diu l'article 404 que el letrat o la lletrada donarà compte al tribunal si veu indicis de falta de jurisdicció de competència o si no s'han esmenat els defectes que hi haguessin. D'acord? Perquè jo us dic, es pot inadmetre una demanda per falta de presentació de còpies? Sí. Sí. Nosaltres sabeu que les demandes s'estimiten telemàticament i se'ls dona un termini tàcit perquè presentin còpies en paper per la part demandada. Quan no s'han presentat en aquest termini tàcit, que sol ser de 3 dies, el requerim normalment per 5 dies, si considera convenient el jutjat, perquè presentin les còpies en paper. I hi ha un interlocutori d'inadmissió de la demanda per falta de presentació de còpies. Però, a més, he vist moure la de color blau, oposició immediata. Ens diu la llei que s'inadmetrà la demanda si la interposen, havent transcorregut un any des de la pertorbació que hem esmentat abans. A més, en els drets reals inscrits, s'inadmetrà la demanda si la part actora no fa constar la demanda les mesures per assegurar l'eficàcia de la sentència. Ja veurem, ja en parlarem d'això. Si no ha fet constar la caució que ha de pagar la part demandada. La caució, per què l'ha de pagar? Doncs per respondre dels fruits percebuts indegudament en el seu cas, per respondre dels danys i perjudicis causats a la part actora i de les costes. I a més, si no fa constar, si no porta una certificació del registre on consti l'assentament vigent del títol que legitima. I hem vist que la manca de pagament, si no presenten les circumstàncies, si no diuen les circumstàncies de la gravació o les fan constar en la demanda, també seria inadmesa. Procediments i tràmits principals. Emissió. Som-hi. Bé, tenim l'hipotecari. L'execució hipotecària s'admet per interlocutòria. Interlocutòria que es fa constar les parts, fan constar les quantitats reclamades. Si fos un bé immoble, es descriuria el bé. Es descriuria també, es durien les dades registrals, la situació possessòria, si és habitatge habitual, si tenim l'IDUFIR el posarem. Ara es diu CRU, que és un codi de registre únic, és un codi d'identificació de la finca, la referència cadastral, si la trobem, també si la tenim en la hipoteca,
i s'admetria la demanda, s'admetia la demanda contra la part deutora. Es requereix de pagament a la part deutora. I a més s'ordena que es lliuri un manament del registre de la propietat corresponent perquè emeti una certificació del domini de les càrregues. Si posa un bé immoble, i ho farem a través del CORME, que és una aplicació que està al punt neutre judicial. Encara que la llei digui que es farà telemàticament, si, per exemple, hi haguessin problemes, lògicament es farà amb caràcter natural, ho lliurarem el manament al procurador perquè vagi al registre de la propietat i la sol·liciti, d'acord? De totes maneres, quan entrem al punt neutre judicial, que ens farà identificar la finca, us demanarà el mail del procurador. El mail del procurador a fi efecte que es posarà en contacte al registre de la propietat perquè pagui la taxa oportuna. A més, a la interlocutòria, li farem saber a la part demandada que pot acudir als serveis socials, de conformitat amb un article molt interessant, el 441.5. Pot anar als serveis socials a fi efecte que puguin apreciar una causa de vulnerabilitat social o econòmica. D'acord? Diu la llei, el jutjat d'ofici comunicarà l'existència del procediment als serveis socials. Si els serveis socials creuen que hi ha aquesta circumstància, ho comunicarà el jutjat. I el LAG o la LAG suspendran el procediment. Durant el termini d'un mes, si és persona física la part executant, o de 3 mesos, fins a 3 mesos, si és la part executant és una persona jurídica. S'aixecarà la suspensió bé quan hagin adoptat les mesures convenients serveis socials, bé quan hagin transcorregut aquests terminis i continuaria el procediment. Se li fa saber, a més, que necessita advocat i procurador per comparèixer a les actuacions. Un incís. Aquesta frase que ens diu que el jutjat comunicarà d'ofici el procediment es fa ja des de bon inici? O s'espera el jutjat a tenir el consentiment de la part demandada pels serveis de notificacions, els companys de serveis de notificacions? És un criteri que a vegades algun jutjat, algun lletrat o lletrada considera convenient primer tenir el consentiment de la part demandada. Però la llei és el que és, d'acord? La interlocutòria, el requeriment, la demanda, les còpies de la demanda, tot ho notificarem al domicili que consta en el registre de la propietat i que consta, ens ha fet constar en el contracte de préstec hipotecari. Si no el trobem, si és negativa, farem tot el possible, tots els esbrinaments possibles, a fi de que sigui notificat i requerit degudament la part demandada. No farem la notificació d'acord amb els 164 predictes fins que no hàgim esgotat tots els possibles domicilis. Bé, tenim un personatge, pot ser una part executant, pot ser una part executada. I si em permeteu, fareu una mica d'espoiler. Si em permeteu l'argumentació cinematogràfica o serial, si em permeteu aquesta petita... Bé, fareu una mica d'espoiler. En aquest cas seria un espòiler per la part executant. Coses que poden passar, que podrien passar abans fins i tot de la demanda o que podria fer la part actora. Demà desgranarem i intentarem fer veure tots els tràmits i les conseqüències dels tràmits. Demà no, dimecres. Bé, imaginem-nos que és la part actora. Va, la part actora, i us he posat com un núvol, com si fos un pensament, podria adoptar les mesures incloses en aquestes lleis, lleis dictades pel Parlament de Catalunya. Jo sé que hi ha d'altres comunitats autònomes que també tenen les seves. Lleis que intenten buscar mesures per a persones que estan en exclusió residencial. Si és un gran propietari o un gran tenidor de préstecs hipotecaris o de finques hipotecades, està obligat a oferir, en cas de que es donessin les circumstàncies d'exclusió residencial, altres opcions a la part demandada. Però alerta, no és un requisit el procediment hipotecari. No és condició sine qua non perquè es procedeixi al procediment hipotecari. És una informació que us dono perquè tenen l'obligació de fer-ho extrajudicial abans del litigi. D'acord? És important que sapiguem que hi és això. Ja s'encarregarà, si estan obligats, si no ho fessin, els ajuntaments corresponents d'imposar les multes necessàries si s'escau. Com que és una cosa que pot afectar, no poden oposar-se per això, eh? És un aspecte que tenen l'obligació de fer els grans propietaris i tenidors. Però no és un requisit procedimental. Hi ha un acord de l'Audiència Provincial de Barcelona i de Girona, també, que estableix que no és un requisit procedimental de l'execució hipotecària i ja veurem d'alguns verbals. Molt bé, hem fet espòiler.
Continuem fent espòiler de la part actora. La part actora podria fer en 10 dies, havent transcorregut 10 dies des del requeriment de pagament, o si el requeriment s'hagués fet extrajudicialment, que es pot fer, al moment d'interposició de la demanda pot demanar l'administració o la possessió interina de l'habitatge de la finca. Imagineu-vos que s'està fent un tipus d'activitat econòmica i en pot treure un rendiment a compte del préstec, ho poden demanar. D'acord? Diferències. Administració és un lloc que ja s'està fent una activitat econòmica. Possessió interina adquireix la possessió eventualment per poder fer una activitat econòmica que li serveixi per obtenir rendiments a compte del préstec. Termini. 2 anys si és un bé immoble, un any si és un bé moble. I hauran de rendre comptes al lletrat o a la lletrada en el seu moment. Hem fet espòiler de la part executant. Fem una mica d'espòiler, si us sembla, de la part executada, també. Coses que pot fer l'executada, o algunes, perquè, evidentment, sempre poden arribar a un acord extrajudicial. Perdó, poden haver-hi altres sistemes d'acabar amb aquest litigi, lògicament. Coses que poden passar i que pot fer en aquest moment del tràmit la part demandada. Pot demanar justícia gratuïta? Sí, i tant que sí. Li poden donar una, però la pot demanar. Pot acollir-se a la suspensió 441.5è dels serveis socials que us acabem d'esmentar? Sí, i tant que sí. Pot demanar en aquest moment la suspensió a raó de la llei 1 de 2013 de suspensió dels llançaments per afavorir els deutors hipotecaris que ha estat prorrogat fins al 2024 per una moratòria del mes de març per la llei 6 de 2020? Home, potser s'escau més abans del llançament, però és que l'article 2 diu en qualsevol moment, però abans de l'execució del llançament, ho podrien al·legar. Per què no? Podria, en un moment determinat, la part deutora sol·licitar a una entitat que estigués adherida al famós manual de bones pràctiques de la 6 de 2012, arribar a un acord, arribar a solucionar aquest litigi perquè no tirés endavant? Sí que ho pot fer. I a vegades intenta fer quan es donen les circumstàncies establertes a aquesta llei. Quines poden ser les mesures, en aquest cas, del manual a les entitats adherides, alerta? Doncs una reestructuració del deute, o una quitança, una quita, treure part del deute, o substitutòriament podrien demanar fins i tot una dació en pagament. O, per exemple, si es donessin les circumstàncies que estableixen aquest manual, poder tenir un lloguer, poder tenir un lloguer social en aquest habitatge. Però, evidentment, també es poden oposar per les causes del 685. I obrirem, si s'escau, una peça separada. Quatre causes. Resulta que la hipoteca ja no és subsistent, no està cancel·lada. Diferències i discrepàncies en el saldo que hem presentat. Es tracti d'un bé moble o un bé, una penyora sense desplaçament, que resulta que està associada a una altra penyora o un bé moble o un embargament que és precedent al gravamen que estem executant. La més interessant, presència de clàusules abusives. Sempre que hagin estat el fonament de l'execució o hagin condicionat a la quantitat exigible. Donem trasllat al tribunal i, si el tribunal diu que està ben presentada, en 10 dies, evidentment, obrim peça separada per convocar les parts a una compareixença davant del lletrat o de la lletrada, d'acord? I s'acabarà per interlocutòria. Interlocutòria apel·lable, menys en la segona situació que us acabo d'esmentar. Verbals. Molt bé. Tots els verbals s'admeten per decret. Comencem. Mirem el més especial, sens dubte. Manca de pagament. Els verbals de manca de pagament són els més extraordinaris, sens dubte, perquè en el mateix decret d'admissió nosaltres fem una cèdula de requeriment i citació i ja li donem una data de vista a la part demandada, eventual, evidentment. D'acord? Per tant, juntament amb el decret ja tindrem una cèdula de citació i de requeriment, es diu. D'acord? És un extraordinari, però és aquest el fonament d'aquest verbal, d'aquest manca de pagament. Us explico el que més o menys hem d'incorporar en el pagament. Primer, direm si s'han acumulat les dues accions, rendes i recuperació de finca. Farem esment del 440.3, és a dir, el requeriment que s'ha de fer a la part demandada per 10 dies perquè faci una sèrie de coses. Farem constar que la part actora ha sol·licitat el llançament directe en el seu cas, si s'escau. I admetrem la demanda. Requerim i citam per 10 dies perquè faci una sèrie de coses que ara us esmentaré. Necessita advocat i procurador.
i es desenvoluparà i es farà de conformitat amb el 33.3. I li farem esment del 441.5 perquè és el 250.1 primer, aquests verbals. Hem parlat d'una cèdula, oi? Anem ara a veure. Cèdula de requeriment i citació per 10 dies, se'n diu així, eh? Per què facin 10 dies? Desallotgi? Pagui, si només són rendes? Si s'escau la nervació, pagui a l'actor o consigni davant del tribunal o notarialment tot el que degui i el que degui en el moment enervatori o suposi per qualsevol cosa, no. Resulta que jo no dec en tot on part el que m'esteu reclamant o les circumstàncies enervatòries. Si es dona la condonació, també ho farem saber. A més, s'inclou dia i hora de vista eventual. Dia i hora de llançament eventual. Si vol sol·licitar justícia gratuïta i vol que se suspengui algun termini, en 3 dies. I les conseqüències en el cas que no evacuï el requeriment i no suposi, que ja les veurem més detingudament el dimecres. I els aspectes del 444, les conseqüències en el cas que no es presenti, que estigui degudament citat i no es presenti a la vista, havent suposat. Però resulta que aquest és un verbal també amb caràcter general i també s'hi ha d'incloure altres coses. És a dir, que les parts poden arribar, poden resoldre el conflicte i sotmetre's a mediació, fins i tot. Que en cas de no assistència al demandat a la vista, en el seu cas, i s'hagués proposat a l'interrogatori d'aquesta persona, i no el compareix, es donaran per vàlides les al·legacions de la part actora, que han de concórrer en tots els mitjans de prova de què es vulguin valdre. Se li fa l'advertència a tots dos en el cas que no compareixin a la vista i que han de proposar en 5 dies les persones que han de ser citades pel tribunal. I aquesta és la cara d'un arrendatari quan rep tota aquesta mena de tesi doctoral. Però pot ser també la meva cara, si fos una dona, quan jo la primera vegada vaig fer aquest decret amb tot el requeriment i citació. Si em disculpeu, però és que realment són llarguíssims, són llarguíssims i complexos. Adscripció a termini legal i contractual. És un híbrid. Jo el considero un híbrid, perquè participa de les aspectes del verbal i també, evidentment, participa i es nodreix d'aspectes del 250.1 primer en caràcter general. Es cita a termini la part per 10 dies perquè pugui contestar la demanda. D'acord? I a més a la contestació de la demanda se li fa saber que ha de manifestar si considera convenient que s'assenyali la vista. És important. Farem constar si ha demanat les dues accions principals. Li farem constar que pot anar a acudir als serveis socials de conformitat amb el 441.5è. Li direm que el 549, és a dir, que s'ha sol·licitat, que s'hi ha sol·licitat la part, el llançament directe en el seu cas, si s'escau, i que necessita advocat i procurador per comparèixer, que es farà de la manera que estableix l'article 33.3. Tenim el precari. Com un verbal gairebé normal, d'acord? Cita a termini la part perquè contesti la demanda en 10 dies i es diu que necessita advocat i procurador per comparèixer les actuacions. Possessió immediata, tutela possessòria. Una alegria. Només al principi. És un verbal molt nou de l'any 2018 i al principi no se sabia massa com fer lo de la citació a termini i el requeriment per 5 dies. I s'ha anat canviant, evidentment, sobretot a través de la justícia. Bé, citem a termini per 10 dies perquè pugui contestar la demanda. Però, de conformitat amb aquest article que veieu aquí, el 441 bis, se'l requereix, si la part actora ha demanat la possessió immediata, que la demana sempre, se'l requereix per 5 dies perquè presenti els títols que el legitimen per estar en aquell habitatge. D'acord? Citem a termini i requerim per 5 dies. Si durant aquests 5 dies, degudament citat, degudament notificat i citat a termini, no porta els títols, donem compte al tribunal. Obrim una peça separada per tramitar aquest incident. Donem compte al tribunal perquè dicti la resolució oportuna, una interlocutòria ferma on es disposa el llançament immediat contra tots els que es trobin en l'habitatge en qüestió, objecte de litigi. Però ja ho veurem el dimecres. Se li fa saber que només es pot oposar per les causes del 444 bis, ja ho veurem, exclusivament, diu. Se li fa saber
que si no contesta la demanda, donarem compte al tribunal, és una especialitat, perquè dicti sentència directament i que necessita advocat i procurador. Drets reals inscrits, no menys interessant, perquè a més va canviat en els últims anys. A cita termini a la part per 10 dies, perquè contesti la demanda, però resulta que per contestar la demanda necessita pagar la caució fixada definitivament pel tribunal. Lògicament, per lògica, aquesta fixació de la caució s'ha de fer abans de la contestació. Criteris dels jutjats. Alguns jutjats citen a termini per 10 dies i citen a termini en el mateix decret per 5 dies. No hi ha cap problema. Si en els 5 dies no han manifestat res, per provisió, generalment es fa per provisió, el tribunal fixarà la caució definitiva i després cita a termini. I després pot contestar la demanda, perdó. Nosaltres, per exemple, ens semblen adequats tots dos criteris, sincerament. Citarem a termini primer per 5 dies i si en 5 dies no han manifestat res, fixa definitivament el tribunal per amb una mera provisió la quantia de la caució i després el citem a termini per 10 dies. D'acord? Li diem o li fem constar, us faig constar el 441.3 perquè resulta que aquest article és un paràgraf que surt i que ens diu que immediatament de l'emissió s'adoptaran les mesures per a l'eficàcia de la sentència. Jo no he vist cap que adopti les mesures prèviament a arribar a una contestació a la demanda en qualsevol cas. El que espera la part actora definitivament és que si vol el llançament, que és l'objectiu gairebé un 90% d'aquests procediments, és que s'adoptin i s'arriba a la sentència el més aviat possible. I que només es pot oposar per les quatre causes del 44.2, que ja veurem en el seu moment el dimecres, no m'equivoqui de dia. Bé, alguns aspectes que ens semblen interessantíssims. Mireu, hem parlat, si recordeu, hem parlat dels hipotecaris i hem dit que es notificarà el lloc on es trobi el domicili que tinguem en el préstec hipotecari i que no ho farem per edictes fins que no hàgim esgotat tots els domicilis. D'acord? Ens sembla interessant la manca de pagament. Aquest personatge ens servirà com a part actora o com a part demandada. Els de manca de pagament i expiració, la notificació, requeriment, situació, termini es farà en el local o habitatge arrendat, llevat que sigui un altre domicili fixat per les parts. Es farà de manera personal, de conformitat amb el 161. Però alerta, si no el trobem en el domicili, la part demandada, en el local o en l'habitatge arrendat, es farà directament per edictes. D'acord? Es fa directament per edictes, llevat, excepte que les parts, arrendador i arrendatari, haguessin fixat un altre domicili posteriorment al contracte. És una petita apreciació que s'ha de fer. Bé, a mi em sembla interessantíssim s'ha mogut la possessió immediata. Hi ha un article de la possessió immediata que ens diu que la notificació es farà en l'habitatge, evidentment, objecte de litigi, a la persona que el rebi, però també als ignorats i ocupants que s'hi trobin. A fi efecte d'identificar aquestes persones, es podrà, les persones, companys que fan les notificacions, podran anar acompanyats d'un agent de l'autoritat. A fi efecte d'identificar-los. Si s'identifiquen tant la persona receptora com els ignorats ocupants, aleshores, si hi hagués causa, es comunicaria als serveis socials perquè prenguessin les mesures que creguin oportunes. Si donen el seu consentiment. Per això no és estrany veure algunes demandes de possessió immediata que la part actora, per exemple, demana la presència d'autoritat dels Mossos d'Esquadra perquè puguin identificar a les persones que es troben. D'acord? Em sembla interessant que ho tinguem en compte. Bé. Hem fet una mica d'espòiler en els hipotecaris, si em permeteu, en l'argot cinematogràfic. Farem una mica d'espòiler en els verbals, també. Pensem, imaginem-nos que aquesta persona és una part actora. Imaginem-nos que és un gran tenidor, un gran propietari. En el cas de manca de pagament, arrendataris. Si fos un gran tenidor, un gran propietari d'habitatges arrendats, pot adoptar i està obligat a adoptar les mesures de les lleis del Parlament de Catalunya que us acabo d'esmentar, que altres comunitats també tenen les seves pròpies. Però és un pensament, és una cosa extrajudicial, us ho torno a reiterar. No és una condició sine qua non dels procediments verbals en aquest cas, o dels hipotecaris quan hem parlat en el seu cas. És una opció que tenen i una obligació que tenen si es donen les circumstàncies, perquè ho sapigueu. Bé, manca de pagament. Spoiler,
en el cas que el deutor, aquest deutor sigui de manca de pagament. Coses que poden passar amb independència que ens lliurin les claus davant del jutjat en un moment determinat, amb independència que les parts sempre poden arribar a acords extrajudicials i finalitzar, amb independència, perdó, que la part actora pot desistir per les circumstàncies al·legades en el seu moment. Coses que poden passar. Pot demanar justícia gratuïta per manca de pagament al deutor, a la part demandada? Sí. Pot demanar la suspensió o adherir-se a la suspensió de la COVID? Ai, per això, del 441.5è? Sí, el que em va més ràpid, ho veieu, eh? Pot demanar la suspensió per les causes fixades a la Llei 11 de 2020 per circumstàncies de la COVID? Manca de pagament arrendatari? Ara? Avui? A 5 d'octubre? Sí. Però no s'acabava el termini el 2 d'octubre? Sí. Però resulta que la setmana passada, per una llei, Real Decret Legislatiu, Real Decret Llei 30, si no me'n recordo malament, de 2020, de 31 de setembre, s'ha prorrogat la possibilitat de suspendre la vista i el llançament fins al 30, al 31 de gener de 2021. Com a... us dic perquè ho sapigueu. Les circumstàncies econòmiques de la Llei 11 de 2020, que busquen com a regulació, utilitzen com a regulació dels trams que puguin estar les persones en circumstàncies econòmiques, l'IPREM, són molt semblants, gairebé idèntiques, a les circumstàncies de vulnerabilitat econòmica establertes a la Llei 1 de 2013, que hem parlat abans. Ens sembla molt curiós de saber-ho, d'acord? Si us ho llegiu, veureu que són gairebé idèntiques. Però la poden demanar. Sí, s'ha prorrogat. Si hi ha la condonació, puc estar d'acord amb la condonació i desallotjar. Pot pagar si només es deuen rendes. Em puc estar d'acord amb la negativa, consignar i consignar i amb totes les conseqüències que veurem el dimecres. Pot no oposar-se? Sí, i veurem les conseqüències. Pot oposar-se? També. I veurem també les conseqüències que seria de l'assenyalament de la vista en el seu cas. Ens pot servir més o menys per l'expiració. L'expiració també es nodreix d'alguns aspectes, menys la negativa, que és pròpia de la manca de pagament, i pot contestar la demanda, seria millor dit, contestar la demanda o no contestar-la o no posar-se, d'acord? Estem en el precari. Coses que poden passar. Pot demanar justícia gratuïta? Sí. Pot no contestar? Sí. Seria declarat en rebel·lia, aleshores. I aquesta rebel·lia se li ha de notificar conforme als 496 i el 497 amb caràcter general. Pot contestar i oposar-se? També. D'acord? Possessió immediata. Coses que podrien passar. Pot demanar justícia gratuïta? Sí o no. Pot no contestar i no dir res i seria declarat en rebel·lia? Doncs sí, però alerta, té una especialitat aquest procediment 444. Si no contesta la demanda, es dona compte al tribunal perquè dicta la sentència oportuna. Pot contestar i oposar-se? Sí. Pot aportar els títols en 5 dies? Sí. Pot no aportar-los? També. I pot donar el seu consentiment, els ignorats ocupants poden donar el seu consentiment per acudir, per poder anar als serveis socials en el seu cas. Drets reals inscrits. Demanem justícia gratuïta? És possible, i tant que sí. Pot no contestar i seria declarat en rebel·lia? També. I aquesta rebel·lia se li ha de notificar. Pot contestar i oposar-se a la demanda? Sí. Però alerta, per oposar-se a la demanda és necessari consignar la caució. D'acord? I pot oposar-se a la caució? I tant. Per això el licitem a termini, perquè manifesta si està d'acord. Com es faria? Es faria el més pràctic possible, evidentment. Normalment es fa un acte de compareixença o presenta un escrit i, si considera convenient, el tribunal decideix en última instància fixar la caució definitiva. D'acord? Per finalitzar, alguns aspectes. Aquestes notificacions que hem parlat tant a l'hipotecari com en els verbals, les poden fer els procuradors? Sí. 152 amb caràcter general, 685 també ens ho diu respecte dels hipotecaris. Però és que, a més, també farem referència a una altra cosa. Per exemple, els procuradors poden també fer aquesta actuació de sol·licitar el consentiment de la part demandada per poder anar als serveis socials? Sí, per lògica, però no només per lògica. Hi ha uns protocols de llançament de Catalunya i de Barcelona de 2013
que estableixen aquestes particularitats i, a més, que diuen que el procurador també haurà de fer servir els formularis oportuns per recollir el consentiment de la part demandada, si s'escau, a fi efecte de poder acudir als serveis socials i de notificar-los alguna cosa. D'acord, no sé si vaig... Jo crec que s'escau... Procediments principals, procediment i tràmits principals, subhasta vista. Això és el que farem demà. Demà farem la subhasta, que és el següent tràmit per a l'execució hipotecària, el tràmit de la vista o no vista, fins a la sentència, i finalment el llançament, que és molt comú, evidentment, totes les particularitats del llançament en els dos tipus, disculpeu, de procediments que acabem d'analitzar. Jo crec que toca, no sé si hi ha temps o no temps, feu algunes preguntes. M'escolteu? Ah, Joan, hola Joan, te veig. Bona tarda a tothom. Sí, Joan, sí, és el 440, això que m'estàs dient, el Joan, bona tarda, Joan, gràcies per la pregunta. Diu, m'ha esmentat que també queda excitat, gràcies, eh? Em puc deixar alguna cosa, perquè el sisè dia vinc a notificar-se. Sí, és el que deia del 440.4, que diu, a més és molt curiós, Joan, perquè diu, en tots els desnonaments, no, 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 seria el manca de pagament, perquè després parla de requeriment. És aquelles coses de la llei. Jo crec que aquesta llei està feta molt de pressa a vegades, d'una manera impulsiva. I a vegades les frases donen lloc a males interpretacions. Sí, és el que he dit del 440.4, que està al final, si tu tornes a revisar, està al final. Gràcies, Joan, per això, per la teva pregunta. Bona tarda a tothom. Hola, Llorenç. Us veig, eh? Veig les preguntes. Què passa si demana justícia després dels 3 dies? Sí, es fa, home, la pot sol·licitar perfectíssimament, Llorenç, però aleshores el que passaria, si no vaig equivocada, és que no se suspendria el termini de 10 dies. Si hi hagués algun termini en curs, no se suspendria, però la poden demanar, efectivament que la poden demanar. I em sembla que ho posa l'article. Ara no ho recordo ben bé, però ho posa, eh? Un dels dos, el 33.4, jo diria que és el 33.4. Ajudeu-me si m'equivoco d'article, eh? Gràcies. Gràcies, Llorenç. Gràcies a tots els que esteu aquí, eh? Hola, Alba. Hola, Joan. No patiu, eh? Veig que esteu escrivint. Gràcies a tu per tan gratificant recordatori. Moltes gràcies, Joan. Jo agraeixo qualsevol pregunta, de veritat, encara que no la sàpiga. El certificat de domini hem d'esperar que la interlocutòria sigui ferma. La certificació de domini càrregues se la... No. No, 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 no. La certificació de domini càrregues, Llorenç, es demana immediatament, igualment que el requeriment de pagament. Quan arriba la certificació de domini càrregues, Llorenç, el que sí que hem de veure és si està subsistent la hipoteca, eh? Perquè podria ser que no ho estigués. Aleshores, la demanda quedaria acabada per decret. En els hipotecaris no m'ha donat temps a agafar-ho del tot. Pots tornar a veure, em sembla, eh? Quan és necessari que s'acrediti... Pensa que continuarem demà, eh? Que s'acrediti per la part executant que s'ha intentat el requeriment extrajudicial. Gràcies. Sí, tens tota la raó. Tens tota la raó del món. No ho he posat i vaig pensar, l'hi hauries de posar, però no és del tot... A veure, no ho posa la llei, per això no l'hi vaig posar, però tens tota la raó, Alba. Bona pregunta. Sí, si t'hi fixes a les demandes hipotecàries, sempre posen l'intent extrajudicial fet amb burofax, moltes vegades, val? Normalment solen ser negatius, eh? Solen ser negatius, però sí que és veritat que han d'intentar, han de portar l'intent extrajudicialment d'haver comunicat que tenen un problema entre les dues parts. Si el sisè dia, la sessió l'estem gravant, no venen a recollir la sentència, directament notifiquem per dit o suprimament s'intenta notificar-se per correu o exhort. Albert, gràcies Albert per la teva pregunta. Això ho veurem demà.
Però jo diria, no sé particularment els jutjats que fan, però és que, a més, l'article em sembla que diu immediatament, es s'ordenarà immediatament el llançament. Ah, ens diuen, la penjarem i la podeu tornar a veure, per veure tots els defectes. Alba, no patiu, gràcies, gràcies pel centre. Gràcies, Núria. Llorenç, ets molt actiu, gràcies. Si hi ha sentències perquè hi ha oposició i té procurador. Sí, molt bona apreciació, perquè a més la llei, Llorenç, si la llegeixes detingudament, és una, i això la jurisprudència i la doctrina també en parla, aquest fragment diu, quedaran citats perquè li donem directament. És una mica contradicció, una mica contradictori, quan ja sabem que si s'oposa necessiten necessàriament advocat i procurador. Tens raó. Albert, Llorenç, la propera sessió és dimecres. La propera sessió és dimecres. Sí, jo m'he equivocat i he dit demà. Ui, em surten coses aquí i no veig. Bé, sí, ara les veig.